En aquesta CULTI us presentarem un seguit de projectes avançats relacionats amb els Objectius de Desenvolupament Sostenibles o els ODS de l'Agenda 2030. Cada projecte és una proposta didàctica sobre com podem fer ús de la tecnologia per intentar millorar o resoldre algun d'aquests problemes globals. Per poder fer els projectes farem ús d'una placa de connexions i diversos sensors i actuadors externs als que ja porta la pròpia microbit. Us detallarem el material necessari en cada un dels projectes. Les plaques de connexió o shields són targetes d'expansió que compten amb una ranura d'expansió on connectar la placa microbit directament i l'objectiu és facilitar les connexions a la microbit amb d'altres dispositius electrònics d'entrada i sortida, com poden ser els motors, els LEDs, sensors, etc., fent així ús de tots els ports que té disponibles la placa. Les plaques d'extensió són variades i diverses i hi ha plaques molt genèriques que permeten connectar senzillament qualsevol component i plaques especialitzades en alguna funcionalitat, com per exemple amb Internet de les Coses, amb algunes plaques que tenen un mòdul Wi-Fi, o plaques específiques per controlar motors i poder així crear un petit robot que es pugui moure d'un lloc a l'altre.